ulls darrere la muntanya i no estic sol. No veig ningú i no estic sol. Somio amb tu i tampoc estic sol. Jo mai estic sol. Camino pel bosc i no estic sol. Jo t'estimo i no estic sol. Jo mai estic sol. Amb tu o sense tu. Sense tu. Aquest jo diria que era eròtic, però no tenia un domini de les paraules eròtiques. Estic de nit, estic entrant, estic a dins, estic de somnis, estic pujant, estic ple de llum, estic entre el vent i el mar, estic que t'estimo, estic d'amor fins al cor, estic que toco la lluna amb la mà. La teoria de que els morts estimen. I l'altre dia a Sant Cugat del Vallès va venir un argentí que em va parlar bastant i vaig dir, bueno, què vol dir vostè? I es veu que ell va llegir una teoria que les paraules i els noms venen a partir de recordar les persones que es moren. És una teoria dels anys 60 i em va sorprendre perquè el poema va una mica per aquesta línia. És a dir, intentar recordar la persona, s'inventaven els noms a partir de la persona que es moria, no mentre vivia, per recordar-la. Els morts. Els morts comparteixen les nostres il·lusions. Els morts estan aquí entre nosaltres. Els morts no estan mai sols, perquè nosaltres no els hem deixat mai sols. Si els morts viuen amb nosaltres i coneixen els nostres somnis, potser els morts són les nostres paraules.